I ara, per al cap de setmana, tres recomanacions. Dansa, teatre I música. Comencem, per exemple, pel teatre? Sí? Vinga, va, dissabte, demà dissabte, a les 6 de la vesprada, el teatre I música en directe Scrooge, un cuento de Navidad. Serà este dissabte a les 6 de la vesprada I serà en el Teatre del Raval. El diumenge tenim a les 6 de la vesprada també l'associació Blink Flans que ens ofereix Blink Fras Duncan, que és un espectacle de dansa I també serà al Teatre del Raval. I en el capítol de música tenim a l'Auditori Palau de Congressos, a la seva sala sinfònica, el quin Festival Internacional de Música de Cambra de Castelló, serà a les 7 I mitja I serà completament gratuït. Aquestes són les tres recomanacions per al cap de setmana, ja heu vist que hi ha pocs deures perquè el que volem és que disfruteu aquests dies de compra, de la família, dels xiquets I sobretot que gaudiu d'aquests dies de Nadal. Si teniu alguna recomanació, els nostres canals, Facebook, Twitter, Instagram o el nostre correu electrònic. Que tingueu un molt bon cap de setmana I tornarem ja, quan? Tornarem punxeta l'any que ve. Que tingueu també una molt bona entrada d'any I mos veurem ja el dia 3 de gener, que estarem així en Plaça Major. Una abraçada.